Amb l'objectiu de millorar el paisatge urbà i d'utilitzar l'energia natural de manera eficient, Barcelona ha engegat un pla per instal·lar jardins verticals en mitgeres de la ciutat. Una de les intervencions s'ha fet als jardinets del Pedró, al cor del Raval, on s'han plantat fins a 8 espècies diferents, triades entre les que abunden als balcons del barri. Les plantes s'han instal·lat en cel·les ceràmiques sense sorra i amb una capa de llana de roca i molsa que absorbeix l'aigua i deixa agafar les arrels. Al terrat, unes plaques solars acumulen energia per fer funcionar el sistema de rec autosuficient que utilitza l'aigua de la pluja. Aquestes aigües es emmagatzemen en un dipòsit a sota de la paret mitgera, formant part de la paret, del tractament que fem, a sota del verd, i això després, ja, a través d'unes bombes, portem l'aigua a dalt, que va caient per darrere, entre la plantació i la paret, per humitejar tota la plantació. Ve ser una espècie de cultiu no hidropònic, però s'hi sembla com la del Pedró, recentment també s'ha intervingut a la mitgera de la Biblioteca de la Trinitat Vella, amb unes plaques solars que hi subministren electricitat i un llit de flors a la part inferior. Aquests són dos exemples de com un Smart City adapta les intervencions a les necessitats de cada edifici. Un pla de mitgeres que podeu seguir amb el vostre smartphone a través de l'aplicació gratuïta BCN Paisatge, on podeu veure l'abans i l'ara de cada intervenció, compartir-la a les xarxes socials i ubicar-la al mapa per anar a visitar-la.